Bueno, segona taula, transformació digital. Un tema en el qual jo la veritat és que molts no sé si sabem exactament el que són wearables, què són, perdoneu que no ho veig, què és el blockchain, què és el big data, què és la monitorització digital de tendències, què és la telemedicina, què és la impressió en 3 dimensions, què és la cirurgia robòtica, però és un futur que ja està aquí i en el qual ens hem d'enfrontar. Abans d'ahir llegia una notícia que diu que el 67% de les asseguradores al nostre país i dels hospitals en l'àmbit privat tenen ja un pla de transformació digital en els seus plans estratègics i alguns dels hospitals que coneixem i algunes de les asseguradores que coneixem ja el tenen realment implementat, no és un pla estratègic a mig o llarg termini, sinó que ja el tenen implementat. Aleshores, a part de tenir la cadira per seure'ns al costat dels pacients i historiar-los i parlar amb ells, que és la base de la medicina, tindrem una realitat que són moltes altres coses. Llavors, perquè ens expliquin una mica quines són aquestes coses, comptem amb un panell de col·laboradors, que són en Joan Guanyavents, director de la Fundació d'Estudis Superiors en Ciències de la Salut, de la Universitat de Vic, en Jaume Reventós, director general de l'ITA, Salut Mental, la Mireia Sans, que a mi, si em permeteu, em fa especial il·lusió que hi sigui, perquè per primera vegada en el Fòrum Quirúrgica comptarem amb la visió no només de la medicina pública, sinó de l'assistència primària, que crec que és una visió que en el món de la privada ens pot aportar moltes coses. I, finalment, amb en Genís Roca, que és antropòleg i que és una mena de gurú en el món de la transformació digital i que no sé si fa 2 anys o l'any passat 50 persones més influyentes en el mundo de lo digital, publicat pel Mundo, doncs estava el Genís, i que és qui ens farà ara una petita introducció, com ha fet la doctora Bisbé a la primera taula. I jo mateix, jo soc l'Àlex Flor, de Quirúrgica, que intentaré aportar una mica la inquietud, les pors, els dubtes que podem tenir els metges davant d'aquesta nova realitat, que és la transformació digital. Insistir sobretot en que la gent del públic podeu agafar el micro i us podem interpel·lar en qualsevol moment als membres de la mesa i que la xerrada sigui fluida i dinàmica per part de tots. Genís? Som-hi. Introduir el tema de transformació digital sempre m'ha semblat que és pertinent perquè és el típic terme en el que tothom en parla i cadascú entén el que li convé. Sota l'epígraf de transformació digital hi ha masses agendes ocultes. Hi ha gent que quan parla de transformació digital està pensant en la incorporació de tecnologia, hi ha gent que quan parla de transformació digital està parlant d'un canvi cultural i que el repte veritable està en que els equips i les persones entenguin el que està passant. Hi ha gent que quan diu transformació digital pensa en un redisseny del servei i en una manera diferent de dissenyar la proposta que vols traslladar. Hi ha gent que quan dius transformació digital cadascú fa el que pot, amb el mateix terme. El resultat està que quan t'agafes amb una institució i et diu estem fent un procés de transformació digital i després parles amb una altra institució que et diu nosaltres també, a saber què estan fent, però molt probablement no estan fent el mateix. Sempre faig la broma de que si hi hagués un congrés mundial de responsables de transformació digital s'estarien passant les targetes i dient tu què fas? Perquè un ve de negoci, l'altre ve de tecnologia, l'altre ve de recursos humans i tothom està fent aparentment transformació digital. Mireu, jo tinc intentaré desenvolupar-ho a partir de 2 idees. La primera és des del repte de la gestió i de la direcció i la segona és des de la mirada de quina tendència té la tecnologia. M'interessa la primera ara, la del repte de gestió. Una persona amb responsabilitats directives, sigui quina sigui l'activitat, sigui quina sigui la indústria, tota persona amb responsabilitats directives, des dels nostres besavis fins ara, li passa exactament el mateix sempre, que és que ha de gestionar un canvi. No hi ha cap persona amb responsabilitats que tingui la sort de rebre una responsabilitat, ocupar-la un temps llarg i que el seu repte sigui deixar-ho com estava. Això no ha passat mai.
per molt que ell tingui moltes ganes de deixar-ho com estava, l'entorn no li permet. Apareix competidors, apareixen noves tecnologies, hi ha canvis legislatius, una persona crítica del teu equip et comunica que ho deixa, una altra persona crítica del teu equip no ho fa massa bé i no et comunica que ho deixa. Per tant, tu com a responsable sempre estàs gestionant aquestes coses i tens l'obligació de detectar-ho i reaccionar. No hi ha cap feina interessant en què tu tinguis una responsabilitat i sigui un anar fent. Vull dir, el món s'encarrega de complicar-t'ho en algun moment. Per tant, la nostra feina bàsicament són 3 coses. Una és entendre què està passant, entendre que aquella persona ja no és vàlida, entendre que aquell competidor té potencial i ens pot fer mal, entendre que aquesta nova tecnologia pot modificar el servei que estem definint, entendre que ha arribat el moment de reorganitzar-se, entendre que el canvi legal que hi ha al davant ens obliga a fer les coses d'una altra manera, entendre. El primer ofici és entendre. El segon ofici és, si ho he entès, quines decisions prenc. Perquè si ho entens i no decideixes res, tampoc estem fent res. Llavors, ho he entès, decideixo què vull fer, i la tercera, convenço a la resta de l'equip de que això és el que està passant i això és el que farem. Les 3 coses, entendre, decidir i convèncer, són gairebé poesia, té un punt d'artístic, no? Perquè entendre, tu mai tens la certesa d'haver-ho entès. Decidir, tu mai tens la certesa d'haver decidit el correcte. I convèncer, tu mai tens la certesa de que t'han pillat. No? Llavors, entendre, decidir i convèncer és la feina d'una persona responsable i és molt difícil. A la part d'entendre poden passar 2 coses. Que ho hagis vist venir abans, i llavors el problema és que no estàs del tot segur i que potser t'equivoques, no? Perquè si ho estàs veient abans, ostres, és una opció. L'altra opció és pitjor, que ho veus tard, quan ja està passant. Llavors no estàs liderant la reacció. Per tant, per exemple, entendre, si ho fas abans d'hora té un problema, si ho fas després d'hora té un problema, si ho fas quan toca, mai estàs segur de si ho estàs fent quan toca. No? Vull dir, no. Aquesta màgia. Què està passant ara mateix en el moment actual? Sigui el que sigui que tu has entès, sigui el que sigui que tu has decidit, per convèncer, tothom fa servir l'argument de és per la transformació digital. Tothom. Llavors, tothom invoca transformació digital perquè com a argument per convèncer els teus equips és imbatible. Tu agafes i dius, hauríem de fer un canvi organitzatiu perquè és que ens hem d'adaptar, és que això de la transformació digital, i tu dius, clar, sigui quin sigui el tema, tu dius transformació digital. Per això tothom parla de transformació digital, perquè és el comodín del públic, no a saber el que ha pensat aquella persona, però com a argument la transformació digital hem de modernitzar la pràctica de la salut al sector públic. Per què? Home, perquè el repte de la transformació digital és molt punyent, dius, és veritat, val? Però a saber què vols dir. Per tant, transformació digital és la gran excusa per introduir canvis a la teva organització i que et creguin. No està mal, ja és útil tenir un argument per introduir canvis. Llavors, la primera cosa que sempre proposo és no accepto projectes que es titulen transformació digital. Accepto argumentaris basats en l'excusa de la transformació digital, però el projecte real ha de ser un altre. Ha de ser, hem de millorar en processos, hem de tractar diferent el client, hem d'augmentar les vendes, hem de millorar l'eficiència, hem d'estar més coordinats, el que tu vulguis. Però l'objectiu real no pot ser la transformació digital perquè no existeix. És l'argument per convèncer del canvi que necessites. I el rellevant és tu que has detectat i que has decidit, i és aquesta la conversa. Jo he detectat que cal la transformació digital i he decidit impulsar-la. Podria ser una miqueta més precís, sisplau, no? De què estem parlant? Vale. Dit això, què hi ha de cert amb l'evolució de la tecnologia i per tant m'estic anant directe al territori d'entendre. Estem d'acord amb el que està passant? Després cadascú decidirà el que li toqui. Què és el que està passant?
Bueno, certament tenim una tecnologia sobre la taula i tenim moltes més altres coses. No és l'única cosa que podem considerar per dir que ho hem entès. Per dir que ho hem entès hauríem d'entendre la crisi pressupostària de l'Estat. Per dir que ho hem entès hauríem d'entendre la casuística sociopolítica del nostre país. Per dir que ho hem entès hauríem de dir que hem entès també els canvis socials que s'estan produint, els efectes migratoris, les alteracions demogràfiques que estem patint, la tecnologia. Vull dir, entendre vol dir tenir-ho en compte tot. Jo ara faré un zoom en tecnologia. En tecnologia tenim aquest fenomen que en diem internet, que és la mare dels ous, motor de molts canvis. Jo crec que aquesta tecnologia està modificant la política, aquesta tecnologia està modificant l'ensenyament, aquesta tecnologia està modificant els models de relació social, vull dir que és profunda l'impacte d'aquesta tecnologia. Anem a fer un petit zoom amb què li passa a aquesta tecnologia. Per mi internet és un flux constant d'informació disponible. La modificació de la informació disponible fa que les coses es tinguin que reconsiderar. I ho trobo molt rellevant. Si voleu, en el debat m'hi allargo, però és una idea que m'excita molt. S'està modificant la nostra relació amb la informació. Les grans revolucions de la història afecten alguna cosa essencial de la nostra conducta humana. Ara faré d'arqueòleg, però la revolució paleolítica, és a dir, que l'home aprengui a fer estris d'una pedra, és que modifiquem la nostra relació amb la natura. Creiem que podem intervenir i modificar la natura. Que els éssers humans modifiquin la relació amb la natura té moltes conseqüències. La revolució neolítica modifica la nostra relació amb l'espai. Domestiquem una part de la natura i deixem de ser nòmades. Una tecnologia que fa que tu modifiquis la teva relació amb l'espai, ostres, per exemple, hem de tornar a discutir les regles de joc. Si ara no ens mourem, qui viu al centre del poblat i qui viu a les afores del poblat? Qui té una cabana de 20 metres i qui té una cabana de 10 metres? S'han de tornar a discutir moltes coses d'ordre social. La revolució industrial modifica la nostra relació amb el treball. El meu pare, que era pagès, feinejava, però ell no tenia un lloc de treball. I la revolució industrial modifica això i ara tots nosaltres estem organitzats a partir d'un lloc de treball. El meu pare, feinejant, sobrevivia. No necessitava caix. Plantava tomates, collia ous, tallava llenya, venia a mercat, i en canvi jo ara, sense accés al caix, no puc viure en societat. Sense accés a l'efectiu, no tinc accés a la salut, a l'ensenyament, al menjar, a la vivenda, a l'energia. El món s'ha reordenat del meu pare a mi, no del meu besavi, del meu pare a mi. I és una conseqüència directa de la revolució industrial. La revolució industrial modifica la nostra relació amb el treball. Després podem discutir si està bé o malament, però va fer falta tornar a discutir unes regles de joc, que en diem món sindical. Les condicions per les quals et poden fer fora, les condicions per les quals et quedes, si fas jornades de 8 hores o de 12 hores, si el treball infantil està ben vist o mal vist. Això van tenir que discutir-ho, que no ho estava. Al segle XIX això no estava discutit. Arriba una revolució i ho discutim. Ara estem redefinint la nostra relació amb la informació. Internet és això, tornar a reconsiderar la nostra relació amb la informació. I hem de tornar a discutir les regles del joc. Quina informació és privada i quina és pública, qui és el propietari de la informació. Hi ha un debat molt seriós sobre les dades de salut de qui són, perquè ara em direu que són meves, però no ho sembla. Jo dic, no ho sembla. La dada és teva, doncs dóna'm-la. És que és de mal donar, però llavors de qui és? Internet és un flux constant d'informació i estem tornant a discutir la nostra relació amb la informació. Com ha sigut aquest flux constant d'informació? Internet arranca l'any 95, això sempre ho explico així, Internet arranca l'any 95 i no abans, perquè l'any 95 és la primera vegada que un particular lliurement pot contractar des de casa seva accés a Internet. Si algú de vosaltres va navegar per internet abans de l'any 95, estava a la universitat o en un centre de recerca. A casa, els pioners es van connectar a internet l'any 95. Jo tinc 52 anys, soc del 66.
Jo tenia 30 anys i a casa no es navegava per internet perquè no es podia fer. Em vaig casar després i hem tingut 2 fills. Jo estava casat i amb 2 fills i no existia Google, per situar-nos, Aquesta internet de l'any 95, durant 10 llargs anys, això que va tan ràpid i tan vertiginós, durant tota una dècada, era prou complicat connectar-se a internet perquè tenies que comprar-te un mòdem, protocol Hayes, enxufar-lo al port COM1 de l'ordinador, tocar el config 6 i l'autoexec.bat, us en recordeu? Sempre hi ha 2 tipus de públics, els que dius config 6 i s'emocionen i els surt la llàgrima, però ja comença a haver un altre tipus de públic que no sap de què li parles. Llavors li dius WordPerfect, Lotus 123, DBase 3 Plus, Harvard Graphics i aquí clarament hi ha 2 taules, uns que parlen d'altres temes i uns que diuen sí, jo també tinc un certificat de WordPerfect 5.1. Vale. Del 95 al 2005 connectar-se a internet era tan complicat que publicar a internet, generar continguts i oferir-los a internet era encara més complicat i només estava a l'abast d'aquelles organitzacions que tenien el suport d'un departament de sistemes, perquè eren projectes informàtics. Llavors, del 95 al 2005, el flux d'informació disponible a la xarxa és un flux corporatiu. És informació generada per organitzacions. Llavors, tu navegaves per internet i anaves a visitar la pàgina web de la universitat, la pàgina web de la Vanguardia, la pàgina web de l'Ajuntament i sempre m'agrada dir, i agència tributària, que són molt ràpids. Val? I durant 10 anys la informació disponible és corporativa. El 2005, i la xifra és precisa, un editor dels Estats Units s'inventa el terme Web 2.0 per explicar que hi ha hagut una mutació a la tecnologia disponible que permet que qualsevol ciutadà sense coneixements previs i sense pressupost sigui capaç de generar i publicar continguts. I si repasseu l'hemeroteca, posterior al 2005 apareix YouTube, Facebook, Instagram, Twitter i tot el que vulgueu. Alguns dels que he dit no són del 2005, són del 2010 i del 2012. Val? Però el 2005 comença un període que dura 10 anys, perquè això va així, del 2005 al 2015, en què el més rellevant és que la xarxa queda afectada per un nou flux d'informació disponible que és informació ciutadana, informació social. Llavors, durant 10 anys, informació corporativa, que això segueix, però fa 10 anys s'hi incorpora una altra naturalesa d'informació disponible que és la ciutadana. I des de fa 2 o 3 anys, des del 2015, tots hem normalitzat i acceptat que hi ha un tercer flux d'informació disponible que és informació generada per objectes. Llavors, tu acceptes que quan vas per internet navegant podries trobar informació corporativa, informació personal i informació sensorial. Tu pots saber que el teu contenidor amb mercaderies acaba d'entrar pel port d'Amsterdam i no t'ho ha dit el senyor del port d'Amsterdam, t'ho ha dit el contenidor. El braçalet que portes et diu que has fet 700 passes i l'objectiu eren 1.000, i això ja entraríem en teleassistència. La idea de que un sensor genera una ràfaga de dades i que està disponible i la podríem fer servir. Per mi això és essencial. L'evolució d'internet ha estat aquesta. Informació corporativa, informació personal, informació sensorial. Cada vegada que es modifica la naturalesa de la informació disponible, tenim l'oportunitat de tornar a pensar quin és el nou escenari, què es pot fer amb aquest nou escenari. En el primer escenari, tots vàrem pensar que teníem l'oportunitat de difondre coneixement tècnic i científic controlat i editat. En la segona etapa, tots es vàrem espantar, parlo del vostre sector, perquè vam dir, ostres, qualsevol pot publicar, això no és sèrio. A saber com s'ha informat el meu pacient, això és un desastre. I estàvem tots molt preocupats per la qualitat de la informació publicada i estàvem tots també sorpresos de lo impossible que és controlar la qualitat i origen de la informació publicada. I comences a entendre que això passa per educar la ciutadania perquè la idea de censurar el contingut és inviable. Ojalà, o més un ho hagués desitjat, però no és viable, llavors toca educar la ciutadania. Això té pros i contres. Jo crec que l'etapa de la publicació d'informació no està mal, però no ha sigut espectacular. Déu-n'hi-do, però
L'etapa de la internet social ens espantava molt. Les coses maduren. Sempre hi ha algun xalabrat que és mal, però no estem tan preocupats. No sé, no dic que tot sigui igual, però podria haver sigut molt pitjor. Però ara ve la tercera, que és la de dades. Tot ha sigut rellevant, una idea més aquí i ja vaig tancant, la internet de les opinions ha destrossat el sector del turisme. Bueno, l'ha reinventat. Hi havia uns tour operators que gestionaven bàsicament l'oferta hotelera espanyola. Turisme és la contribució més important al PIB d'Espanya. Pues els tour operators, TUI, Thomas Cook, que gestionaven l'oferta hotelera, han quedat substituïts per un operador que gestiona les opinions. I en només 7 o 8 anys, Booking està controlant el 80% de les reserves hoteleres a Espanya i s'està quedant entre un 18 i un 21% de comissió a cada operació. Vull dir, per això de les opinions hi ha llocs que els ha fet més mal. I en teoria eren llocs potents industrialment, potents econòmicament. En canvi, per exemple, el sector dels hidrocarburs, Repsol, no ha quedat afectat per la internet social. Vull dir, la gent no està a Twitter. Per mi que la gasolina de 95 octans de Repsol en té 94. Ningú diu res. No hi ha rànquings de gasolineres, no ha passat res. Vull dir que quan venen aquestes bufetades afecten a vegades a uns sectors i a altres no. No està repartit per igual. Hi ha sectors que queden més afectats que altres. La primera internet més corporativa va modificar sobretot processos logístics i ha fet molt de mal al retail. Un monstre com Amazon no és fill de les opinions, és fill de la millora de processos, i això és primera etapa d'internet. Segona etapa d'internet, opinions, i ara anem a la tercera. La tercera etapa de dades, fluxes de dades, ben explicada. Això del Big Data no m'agrada. Els digitals a vegades tenim una arrogància ofensiva. Dir que ara es gestionarà en grans volums de dades és una ofensa a la intel·ligència de molts professionals, perquè hi ha molts professionals que fa molt de temps que gestionen amb moltes dades. I preguntaria al de màrqueting de Danone si fa les coses a dit. No ho ha fet mai. Val? Vull dir que ara gestionarem en dades és una ofensa. El que està passant ara no és tant quin volum de dades és capaç de gestionar, sinó què és capaç de fer amb dades en temps real. O dit d'una altra manera, quan penses tardar a reaccionar entre conèixer la dada i fer alguna cosa? L'important no és quantes dades tens, sinó què és capaç de fer amb dades en temps real. I si algun sector quedarà profundament afectat per això, crec que és el vostre. Perquè el tema és, quant temps passarà entre que el meu pare ha tingut una pujada de sucre i que tu el trucaràs? Quant temps passarà entre que el meu pare ha tingut una pujada de sucre i algú farà alguna cosa? Llavors, la provocació que acostumo a fer servir és, abans era no em trobo gaire bé, trucaré al metge, d'aquí res serà m'ha trucat el metge, diu que no em trobo massa bé. I això, amb un escenari de dades en temps real, és el mínim que espero. El mínim. Val? I per poder construir aquest model de relació, necessito sobretot una cosa: quina confiança em mereix aquest tràfic de dades. Llavors, la clau de volta és quina garantia tinc de controlar exactament qui està tinguent accés a aquesta informació i què nassos n'està fent. No tinc cap dubte de la vostra qualitat tècnica en el diagnòstic i la recomanació, però no sé com esteu de custòdia de dades digitals, perquè penso que poder no esteu del tot entrenats. Teniu tot el dret a no estar-ho, però el que a mi em preocupa com a client és qui més sabrà que jo sóc diabètic. L'empresa que em vol contractar, la companyia d'assegurances que està calculant a quan em quedaria la pòlissa, el laboratori que ven insulina, exactament qui ho sabrà, això de que jo sóc diabètic. Llavors, això em tensa. Per tant, jo crec que això, el futur, depèn de dues coses ara, jo diria, amb un intent de fer una aportació. Un és, quina capacitat tens de disseny de serveis basats en dades en temps real i quina capacitat tens de dissenyar una relació basada en la confiança amb mi.
I per mi aquestes són les dues fronteres del futur. Si tu com a persona directiva creus que has entès això, que podríem no estar d'acord, i també podríem discutir si això ho estàs entenent anticipadament o si ja vas tard, que seria un altre debat. Suposant que hem entès això, quines decisions prendrem i com convencerem a la resta que aquest és el camí i aquestes són les inversions que cal fer. El que sí sé segur és que quan estigueu decidint, quan estigueu intentant convèncer, parlareu de transformació digital als vostres equips. Val? Però parlar de transformació digital no explica res, en canvi parlar de disseny de serveis basats en dades en temps real i establiment d'una relació basada en la confiança a partir de la custòdia d'informació de múltiples orígens al voltant de la salut, això té més colors i té més vernissos. Què passarà ara? Molts actors creuen que ells seran el node capaç de garantir la confiança en la custòdia de la informació i a partir d'aquí dissenyar tot el servei que calgui. Llavors, el sistema públic de salut creu que el guardià, el custodi natural de la informació sanitària dels catalans és ell. Les mútues creuran que són ells. Les clíniques i els hospitals privats creuran que són ells. Apple també pensa que és ella. Algú guanyarà i algú perdrà. I per mi la clau de volta és qui lidera la relació amb el pacient, no entès com quina conversa més maca que hem tingut aquest matí, sinó qui lidera els fluxos de dades que genera el pacient, a partir dels quals podrem dissenyar la relació. Molt bé. Una posada en context molt interessant i que jo crec que introdueix un tema molt important, que és el canvi de paradigma de la relació entre el metge i el pacient, entre les asseguradores i el pacient. Treballarem els metges, o treballarem de la mà d'Adeslas Sanitas, assistència sanitària d'aquí 10 anys, o Adeslas Sanitas i assistència sanitària seran Amazon, serà Apple. Els altres 3 ponents, tots en el món sanitari, com ho veieu des del vostre punt de vista, que és diferent, esteu en diferents esglaons del món sanitari, com veieu aquest canvi de paradigma? Mireia. Bé, jo crec que a la taula tenim maneres de pensar similars i per tant que una de la tasca és el de convèncer-vos, no? De que el canvi ja hi som i l'hem de participar. Jo crec que el Genís ha fet molt bones reflexions i us portaré més a la part pràctica, de que això és viable i és possible. El canvi no es pot fer de cop, és massa disruptiu i s'ha d'anar fent en petites mostres. Jo crec que hem d'entendre que la tecnologia està aquí i no és un fi, sinó és un mitjà que ens ajuda per poder fer canvis. I en el món de l'atenció primària jo crec que el volum, que tots sabeu, de l'envelliment de la població, de la pluripatologia, de la gent més sola que viu a casa, ens fa que hi hagi una demanda assistencial i un canvi de complexitat en l'atenció dels nostres pacients molt alt. I com no ens avancem, fins ara estem sent tots reactius. I el que hem de ser proactius. I les dades ens donen aquesta possibilitat de fer models predictius. Tenint totes les característiques de cada un dels pacients, podem fer clústers i que ens diguin com els podem atendre i quins hem de prioritzar per davant. I això és molt teòric i jo vull portar-ho al plan pràctic, de coses que hem fet a nivell d'un centre de salut en el que direcció i tota l'organització, perquè penso no és cosa d'un, sinó crec que tota l'organització ha d'entendre que hi ha un canvi cultural i que ens hi hem d'implicar tots. Aquest és un primer pas. Tot canvi implica resistències, hem d'entendre on estan les resistències, si és perquè ens fa por sortir de la zona de confort, perquè això és el que s'ha fet sempre i ja ho coneixem, o bé perquè tenim una manca de coneixements que hem d'acompanyar i capacitar perquè s'aprenguin aquestes noves competències que ens toquen. I a partir d'aquí començaria a treballar, per exemple, cas pràctic, en el cas dels administratius, és seure i dir, de totes les activitats que esteu fent ara, n'hi ha algunes que les puguem fer d'alguna manera diferent? És a dir, com esteu atenent aquests pacients? Doncs aquests venen al taulell, fan això i això es podria fer amb telèfon, amb SMS, amb e-mail, amb connexió. Hi haurien altres maneres? Sí? No. Primer,
situem-nos, no? Entenguem, i llavors un cop tenim això, quines altres maneres i com ho implantem, ho han de decidir ells, els hem de fer participar. Per què? Perquè veuran que el benefici és molt millor que atendre el pacient amb el que comporta tenir una cua i l'atenció i les situacions d'atenció que es generen, a que això es pot fer des d'un back office, des de darrere d'una sala tancada, que pots estar prenent un cafè, atenent per telèfon o per mail. Per tant, és un benefici que el propi professional veu que anirà millor. I pel propi pacient igual, perquè sortir de consulta i fer una espera o una cua per coses que ho podem fer d'una altra manera, per què estem fent-ho? Doncs provem-ho. I llavors això, a nivell administratiu, és el que hem anat fent, anar introduint aquest petit canvi de forma progressiva, no podem canviar-ho tot d'una manera, provem això, i com va veient que funciona, doncs vinga, anem a ampliar més i comencem per aquí. A nivell d'un procés, atenció primària, una patologia crònica que veiem molt sovint és la patologia respiratòria. I què hem fet? Sempre hem atès de la mateixa manera, doncs anem a redissenyar l'atenció i tot el procés de la malaltia respiratòria crònica. Com? Fem participar els pacients i els professionals. I això com ho hem fet? Doncs redissenyant tot el procés des de que un pacient o un ciutadà té els primers símptomes fins al final de la seva trajectòria, és a dir, quins són els impactes que té amb el diferent sistema sanitari, quines coses es produeixen en aquests impactes, i això són reunions amb pacients i amb professionals. I a partir d'aquí hi ha coses que no estan sent resoltes i que nosaltres, si no escoltem qui pateix la malaltia, que és el propi pacient, ens dona alertes, i d'aquí s'han creat unes necessitats i una proposta de solucions per part dels propis pacients i dels propis professionals. I ara d'aquestes possibles solucions i necessitats que n'hi ha algunes que seran organitzatives i que ens tocarà la direcció o internes, però n'hi ha d'altres que estem repensant com la tecnologia ens pot ajudar a ser més eficients i a fer-les bé. I això, a més, les idees que han sortit, una és una Smart Agenda, és a dir, una agenda intel·ligent que ens ajudi a la programació dels pacients tenint en compte les característiques d'aquell pacient. Una altra és una proposta d'atenció personalitzada, cada pacient és diferent, sí que té una malaltia crònica, però hi ha diferents arquetips. Tenim un pacient complidor, un pacient passota, un pacient que a part d'aquella patologia en té un altre que té molt més pes en aquell moment, com pot ser un càncer, o té una problemàtica social que fa que allò no ho tingui tan prioritzat, i per tant amb ells estem fent aquest redisseny i les propostes, que una és també una plataforma digital i una aplicació mòbil, s'estan tastant amb ells. És a dir, abans de treure-la, el que es fa és dir, això us sembla bé, ho canviem, hi va haver una reunió amb professionals i la setmana que ve amb pacients, a dir, escolta'm, això que estem fent us és útil als professionals i sobretot que tot el que generem sigui interoperable, és a dir, que totes aquestes dades que en teoria estem creant per millorar és que estiguin dintre el sistema informàtic amb unes dades de confidencialitat i seguretat i per millorar amb els professionals. No pot ser que haguem d'entrar o fer 40 clics per donar respostes. I en quant al Genís que ens ha dit, em preocupa la rapidesa en què tu tens aquestes dades i em respons, jo crec que aquí hem d'utilitzar sistemes d'intel·ligència artificial perquè no podrem donar resposta a totes les inquietuds que hi ha i per tant el que són els chatbots o el que són aquests sistemes que hem de participar els professionals junt amb els informàtics i els enginyers en redissenyar aquests algoritmes de resposta, perquè ens hem d'adelantar els temps, això ja està aquí però hem de ser molt més ràpids, no ens podem quedar en què tota la vida ho he fet així. La relació metge-pacient presencial és obvi, però hi ha altres maneres. Nosaltres estem fent servir el que és la consultoria online, la e-consulta, amb els pacients i amb els altres especialitzada. Fem interconsultes per no haver de desplaçar el pacient a través del sistema informàtic i això és molt senzill. Tots tenim coneixements, però n'hi ha d'altres que els podem ampliar o que simplement és dir, mira, tinc un dubte, no sé si demanar-li una eco o derivar-te'l, doncs probablement, mira, demana-la i si et surt aquests valors me l'envies i llavors què fem? El pacient està encantat, si tu li dius, mira, jo faig una interconsulta amb l'especialista i en funció del que et digui o bé t'enviarem o et farem unes proves i tu el truques i dius, mira, he parlat, té la confiança que t'has preocupat per ell, que sap que al darrere hi ha 2 especialistes que s'estan posant amb confort i no són ells que l'estem marejant a dintre del sistema sanitari i d'altres dubtes que a vegades generen consultes innecessàries. És a dir, hem de dedicar el temps a atendre allò que realment és necessari, és a dir, a la complexitat,
gent gran o gent jove amb problemes reals que requereixen un temps de consulta i potser hem d'ampliar aquest temps de consulta i hem de dedicar altres temps de back office a respondre a altres coses via online que es poden amb reforç, com fa el National Health Service. És dir, vostè abans de venir s'ha mirat tot això, s'ha xequejat, doncs potser hem de començar a introduir tots aquests canvis i crec que això és viable tant a la pública com a la privada i que s'ha d'anar fent amb petites coses. Hi ha molts més exemples, però així per fer un flash primer. Molt bé, doncs gràcies Joan per portar el Genís, i el Genís sempre ens inspira, i gràcies Genís per inspirar-nos, perquè això és un plaer. Des de la visió del Genís, de transformació digital i d'obertura de finestres i del que ens veu damunt, a la realitat de la Mireia, amb transformació real en un camp concret, jo em quedo al mig dient que ens està costant molt la transformació digital al nostre sector. És veritat que hi ha pioners i hi ha gent que ho està fent, i hi ha pilots 1000, però el sector no s'ha transformat. Ni hem transformat l'assistència, com atenem els pacients, ni hem transformat com responem les preguntes de recerca, com fem la recerca. Per tant, jo soc molt crític respecte a les grans possibilitats que tenim al davant de fer més, millor i amb menys recursos, que per nosaltres no és un desig, sinó que és una absoluta necessitat, fer-ho millor i diferent, i amb els recursos existents, i això, aquests canvis, aquesta transformació digital ens ho permet, però la realitat és la que és, i aquí no s'està movent res, excepte, insisteixo, iniciatives puntuals, però transformació de sector, com s'ha transformat el turisme, o com s'ha transformat el retail, o com s'ha transformat la banca, vaja, siguem sincers, això no va així, ni la pública ni la privada. Aleshores, agafant una mica alguns dels punts que m'han interessat moltíssim. El primer és el de disponibilitat de la informació. No serà que a Salut tenim molta informació però que realment, com deia el Genís, no està disponible. El concepte de liquiditat de les dades no el tenim. Les dades no circulen ni flueixen lliurement, ni les podem agafar d'aquí per allà, ni jo com a pacient, ni un altre metge les meves dades, ni un que vol fer recerca utilitzar les meves dades. Per tant, desenganyem-nos, a Salut no hi ha liquiditat. I com ens deien, i ens ensenyaven els que en sabeu, un sector es transforma quan més densitat digital hi ha en aquell sector. I al nostre sector, dades moltes. Però possibilitats d'utilitzar aquestes dades, disponibilitat real pels que les hem de fer servir, em sembla que molt poca. Sigui per la confidencialitat, sigui per la interoperabilitat, sigui per lo que sigui. Però, ostres, aquesta custòdia avui està ben custodiada, tant que no està disponible. I si no hi ha dades no hi ha transformació. El sector taxi, tu ho expliques bé, es transforma quan les dades estan disponibles. Totes les dades del taxi, on estan els taxis, on està la demanda, on està l'oferta, estan en digital. Per tant, al mateix moment està transformat. El nostre sector no està transformat. I ens queda molt per fer. I el que hem d'analitzar és què hem de fer. I jo apunto, i estem en un fòrum bàsicament de l'entorn privat. L'entorn públic, el nivell de digitalització és molt més alt. Ens passa la mà per la cara al privat. Estic parlant de dades digitals de salut. I més disponibles. La meva salut, jo puc accedir a totes les meves dades online, del públic, no del privat. Per tant, el sector públic té a la primera fase, que és dades disponibles, almenys diem-ho així, però en canvi sembla que està mancat en aquests moments, i ara potser més que mai, de voluntat i de decisió i de claretat d'on vull arribar i què vull aconseguir, que és el que tu apuntaves també com a segon element. En canvi, si saltem al sector privat, jo crec que la fase de digitalització no està escomesa. Les dades les teniu els proveïdors, els asseguradors, no estan disponibles, no les té ni el pacient. I en canvi, home, capacitat de canviar les coses, de passar entre que ho entenc, ho dic i ho faig, això a la privada, capacitat d'innovació en teniu molta, flexibilitat per fer-ho, i per aconseguir allò que voleu, em sembla que la pública no ho té, en canvi la privada no ho té. Per tant, aquí estem en un atzucac de... Ostres, estem bloquejats, és la meva percepció. Sortida. Jo faig una sortida cap endavant, potser molt demagògica i molt teòrica, però m'has inspirat molt. És a dir, aquí la clau és la confiança. Confiança en qui custodia les meves dades. Confiem en l'administració pública que custodia les meves dades?
Últimament potser menys, perquè desconfiem, què en faran, ara se les vendran, no ens acompanya. Confiem en la iniciativa privada en la custòdia de les meves dades? Depende. Per tant, qui serà aquest custodiador? Amb qui jo faré confiança com a ciutadà en què em custodiï les meves dades? I aquí jo apunto que em sembla que aquest ciutadà no l'hem de menys tenir, al contrari, que sigui el propi ciutadà. Donem-li al ciutadà el que és seu, que són les seves dades. El ciutadà és productor de dades. Aquesta sensorització, aquestes opinions, això ho produïm cada un de nosaltres. Som els productors, home, doncs potser que fem un pas més, no? Prenguem consciència de la importància del valor que té això i actuem en conseqüència i deixem que el ciutadà decideixi lliurement què en fa d'aquestes dades, amb quin professional les comparteix, a qui li dona per fer recerca, a qui se les ven, per què no? En quines condicions les ven? I paro aquí. Molt bé, Joan, gràcies. Primer, agrair al Joan, gràcies Joan, i a Quirúrgica avui poder estar aquí. Primer perquè sempre és un gust poder compartir taula amb tots vosaltres i després perquè m'ha permès retrobar-me amb molta gent, amb molts amics que feia temps que no veia, i el qual també això sempre està bé, no? Amb el tema de transformació digital, com deia abans el Genís, jo crec que, per ser molt pràctics, la meva experiència em diu que hi ha dues maneres d'aproximar-nos a lo que és la transformació digital en el nostre sector. Un, que crec que és molt important, és des de les necessitats. El tenir molt clar què volem dintre de les nostres empreses o dintre de les nostres organitzacions, dels nostres entorns. Quines són les prioritats? Què és allò que no va bé i que voldríem millorar? Aquesta idea és importantíssima, perquè si no es converteix moltes vegades en una moda que fem moltes coses i que al final no acabem prioritzant res. Per exemple, jo ara tinc l'oportunitat de treballar en una companyia de salut mental, que per sort, és una de les especialitats que ha corregut més i que hi ha més publicacions i que ha adoptat abans les tecnologies digitals. No em pregunteu per res. Per què? No per res, sí. Però per què? Doncs perquè els psiquiatres i els psicòlegs tenen una especial sensibilitat, diria, o estan més oberts a la innovació, etc. Però quina és l'aproximació que fem? Des de, a la nostra empresa, quines són les necessitats, què és allò que volem arreglar de forma ràpida? El que deia una mica la Mireia. O sigui, quina és la nostra prioritat? No ens arriben prou pacients? Aquí tenim eines de màrqueting digital, podem captar. Els nostres pacients accedeixen fàcilment a la nostra organització? És a dir, és des d'aquest apropament de les necessitats que després busquem la tecnologia per solucionar els problemes que tenim actualment a l'empresa. Jo crec que aquest és un punt molt important en el moment d'entrar a treballar en aquest concepte de salut digital. El segon, i que ens hi trobem tots, i és on tinc més trucades dels amics i dels que no són tan amics. M'acaba de vindre a veure una empresa que m'està oferint una aplicació, m'està oferint una tecnologia, m'està oferint, i que pot fer aquestes funcionalitats. Per tant, jo això ho diria, hi ha un apropament al nostre sector des de la part més friqui, des de la part de la tecnologia. I tots hem rebut, no sé vosaltres, però jo almenys en rebo moltíssimes, que em venen a explicar que si per la formació de cirurgians, l'altre dia, fa pocs dies, em preguntaven si aquesta empresa que està oferint realitat augmentada per la formació de cirurgians es podria utilitzar, què en pensava, etc. Per tant, tenim els dos focus. Un, les nostres necessitats, però en el lloc que estem, en qualsevol lloc dels que estem aquí, tenim contínuament gent que ens està dient, mira, hi ha una aplicació mòbil que va bé per les fòbies, hi ha una aplicació que va bé per les teràpies amb nens amb TDAH, hi ha un tema de... Això ho tenim contínuament. Per tant, hem de tindre molt clar les dues aproximacions i què fer en cada cas. I ara ho vinculo una mica amb el que deia el Joan, que és per què no m'ha anat més ràpid el sector de la salut com han hagut altres sectors. Jo crec que tenim unes barreres d'entrada importants. Jo porto amb això, molts ho sabeu, des de fa 8 anys quasi, des que vaig entrar a Telefònica portant això. El primer que em vaig trobar és cada vegada que anava a veure companys d'hospitals, companys gerents que ens coneixíem i tal, em deien, bueno, Jaume, hostia, pero esto, ¿qué evidencia científica hay? O sea, ¿por qué me quieres vender la monitorización de pacientes diabéticos
¿dónde está la evidencia? ¿Qué habéis publicado? ¿Dónde está el ensayo clínico? Per tant, això ens ha portat en un espai que no ha passat a la banca. Jo no he vist a la banca fent assajos clínics o fent assajos a doble ciego de provar determinades tecnologies i l'impacte que tenen als seus clients. No? O sigui, un grup de clients utilitzant una app i l'altre no l'utilitza i a veure què passa. No? Això, que jo sàpigui, potser sí que ho han fet, però almenys no ho conec. Per tant, hi ha una part que el sector tenim molt a dintre, que és qualsevol tecnologia ha d'estar sustentada amb l'evidència científica. Sí? Tots ja estem d'acord. Doncs això és una barrera d'entrada importantíssima, perquè a més el que hem fet al nostre sector, que d'això en sabem molt, és emmirallar-nos amb els assajos clínics. Ens emmirallem amb els assajos clínics i tota la metodologia d'assajos clínics és molt complicada. Ha de passar pels comitès ètics, ja ho sabeu. Per tant, això és una barrera important, que ha fet que la velocitat no sigui aquesta. I després, que de cara als gestors, hòstia, això és una tecnologia que competeix amb altres tecnologies contínuament. Jo tinc un pressupost d'inversió. Què faig abans? Què poso abans? Digitalitzo la meva empresa i compro eines determinades digitals, o sigui, faig una aposta pel món digital o compro la ressonància de 3 Tesles. Perquè les dues coses, hòstia, no tinc pressupost mai per les dues coses. O sigui, tinc que prioritzar tecnologies que en aquests moments ens estan pressionant. No només des del món de la salut digital, sinó que, a més, la UCI silenciosa, la monitorització, la darrera monitorització de l'anestèsia, perquè ja el Josep en podria parlar molt, no? És a dir, estem competint contínuament amb altres tecnologies. I això ha fet segurament que la velocitat també vagi d'una forma més lenta. I ja per acabar, crec que a més tenim una característica molt peculiar, com altres sectors, que és que la revolució mai la farem des de dintre. I això no estic convençut. Vull dir, els canvis importants en el nostre sector, com ha passat a Booking, no han vingut per cap cadena hotelera. Ha vingut per Booking. Els canvis en el sector del taxi no han vingut per cap companyia de taxis, ha vingut per una companyia nova. El 25% dels players que estan entrant al sector de la salut són gent que mai han treballat en salut. Les empreses que estan apostant més per salut són empreses de fora del nostre sector. Per tant, aquesta és una característica que també impactarà, penso, amb nosaltres. Bé, crec que fins ara hem estat parlant molt de característiques macro, però una de les coses que nosaltres ens plantegem quan fem ja el primer fòrum és intentar donar solucions en plan micro als metges que, com a nosaltres, treballem en medicina privada. Llavors, jo crec que ja deixant de banda el metge que treballava sol a la seva consulta amb la seva senyora portant-li les comptes i fer-li d'infermera, això ha passat a la història, però en plan micro, en el model en el que nosaltres creiem, que és el del grup potent de 15, 20, 30 professionals, quins consells podeu donar vosaltres sobre quins canvis hem de fer nosaltres? Que hem de fomentar l'accessibilitat, la telemedicina, que els pacients ens tinguin en la tablet, en el mòbil, en el xat contínuament, hem de millorar la nostra capacitat de gestió de les dades, on podem incidir més fàcilment i on seria més productiu que incidíssim? No és fàcil. No, però és que... Hem de fer alguna cosa? Sí, no, hem d'esperar que ens ho vinguin a fer? És que la resposta tinc que tornar a ser macro. Em sap molt de greu perquè has demanat micro i estic siguent desobedient. A veure, dues reflexions. El problema principal del vostre sector és que el regulador està molt al damunt i els sectors regulats evolucionen malament i lents. Esteu igual que la justícia. Que els demanes que digitalitzin i et miren dient, perdona? Justícia, salut, ensenyament, el regulador entra molt i això genera un ritme lent. L'única manera en què un sector regulat avança és amb el conflicte, per exemple el taxi. Quan el regulador està molt present, o conflicte o lentitud, i tu tries. I en un cas com la salut, clarament lentitud, igual que en justícia.
Segona idea, i vaig cap a això. Si una característica té, si quan aixeques molt la mirada, una característica té aquest sector, amb mirada global, és que està increïblement fragmentat. I els sectors increïblement fragmentats amb la digitalització pateixen especialment perquè la digitalització agrega. A la digitalització li encanta el volum. Perquè si tu al darrere d'un procés tindràs un algoritme i et gastes 1 milió d'euros en aquest algoritme, si l'algoritme roda 1 milió de vegades, el cost és 1 euro per vegada. Però si el rodes 1.000 milions de vegades, el cost és ridícul. Llavors, amb algorítmica competeix millor qui té el volum. I en un mercat fragmentat, ningú té el volum per posar-s'hi en sèrio. Perquè el sistema de salut català, tot ell, tot, públic i privat, tot junt, no té el volum del que estem parlant, perquè el problema de salut és global. Tot el món vol veure com la tecnologia impactarà en la gestió de la salut. I tot el mercat català junt, compactat, públic més privat, no té el volum. Per tant, forçosament, crec jo, l'estratègia és aliances. En quin consorci jugo? Jo estaria més pendent de fer lobby per la construcció de consorcis que per veure què faig jo a la meva clínica, perquè jo a la meva clínica l'única cosa que podré decidir, crec jo, perdoneu-me, de fet no ho sé, però l'única cosa que podré decidir és a quin consorci m'assumo, a quin estàndard m'apujo i fins a quin punt fomento l'aparició d'un estàndard. I aquí tenim un problema, que és la tecnologia té ideologia. La tecnologia té ideologia. A mi m'agradaria ser atès per una solució pensada a Europa abans que per una solució pensada als Estats Units, perquè els Estats Units té una cultura ultraliberal amb la que no estic còmode. Perquè si guanya el model americà, l'altre dia estava en un programa de ràdio i em deien, quants anys viurem? I jo pensava, jo vaig contestar, es van enfadar, quants et pots pagar? Perquè jo crec que això acabarà així, perquè hi ha una tecnologia disponible, assumible per l'Estat, que no és l'última tecnologia. I en canvi hi ha una última tecnologia disponible que l'Estat encara no la pot oferir, no la pot garantir, llavors és quan te pots pagar. Llavors, aquestes capacitats poder no venen per l'Estat, i si les privatitzem amb cultura americana, jo no vull viure amb cultura americana, jo estic molt content de ser europeu. Tampoc vull viure en cultura xina i tampoc vull viure en cultura índia. Llavors, jo crec que voldria fomentar un operador ambiciós, una solució, una plataforma, un sistema de compartir dades, i com vulguis, que fos pensat aquí. Hi ha un exemple d'això de la seguretat que deia el Joan. Un exemple de... A mi m'agrada molt posar... Què crec que passarà jo amb les dades de salut? Exactament la banca. És a dir, jo tinc calés en un banc, tampoc gaires, però jo tinc un compte corrent en un banc. Suposo que tots vosaltres no podeu accedir a saber quants cèntims tinc. Per tant, podríem considerar que és un sistema segur d'informació. En canvi, jo deixo entrar, tinc un pàrquing de lloguer allà a tocar casa, el propietari d'aquell pàrquing jo el deixo entrar un cop al mes en el meu compte i emportar-se 90 euros. No? És com si jo deixés entrar un cop al mes algú a llegir la meva pressió arterial. No? Ningú sap la meva pressió arterial, però algú pot entrar i agafar-la. Llavors, hi ha gent que li deixo que m'ingressi coses i hi ha gent que li deixo que em tregui coses. És curiós, si ho penseu bé, la banca és un sistema obert de seguretat i de confidencialitat, però està obert. Calla que el custodi de dades de salut no sigui un banc. Ara imagina que la Caixa obre Segurdatabank. Vull dir que a saber per on me vindrà la competència. Llavors, nosaltres hem d'anar a parlar amb la Caixa, a fer-li una proposta, o hem d'esperar que vingui un banc americà? Llavors, jo crec que el micro, perdona si he fugit d'estudi, però jo crec que el micro passa per ser molt global, perquè les solucions digitals seran globals. Poder vull que el meu govern parli amb la banca, jo què sé.
Però hem de ser una miqueta... hem de pensar diferent, És a dir, el Genís ens aconsella teixir xarxes. Mireia, el milió d'euros que ell deia que hem d'invertir que no servei, tenim... Que no el servei tenim... d'anestèsia de Tecnon o el servei de cirurgia de Cima o de Remei o Però és que amb un milió d'euros no vas ni d'aquí a la cantonada, que ens ha de fer. si el Aquesta és la tinguéssim. mala notícia. Bueno, jo crec que la visió macro, els tres la tenen molt més, i el que baixaré és micro, molt T'ho micro, agraeixo. amb Sí, a tangibles, més, jo- perquè és, a la és Mireia, una miqueta la voluntat que m'han demanat. a la No? Que no- targeta que tenia a la presentació la tinc com a experta, que a més és així, en portar a la pràctica. És a dir, aconselles què podem fer a la pràctica a part de teixir xarxes? Jo crec que ell ha dit, no? Primer el d'entendre cada un de nosaltres amb un tema tan senzill com quants d'aquí prescriviu webs o apps als vostres pacients? Jo també. Val. Sou conscients, segons l'últim estudi que va sortir ara a la primavera de l'Observatori de Noves Tecnologies, és que els nostres pacients, el 70% han mirat el doctor Google, un 30 i pico abans i un 40 i pico després de la nostra consulta. Això ho estan fent. No és molt millor que nosaltres els eduquem i diguem en quines webs és aconsellable que mirin aquesta informació? No coneixem millor. Hi ha sistemes, el Col·legi de Metges té web mèdica acreditada que té un decàleg de quines són les indicacions, encara que no sapigueu quina és la web exacta, però com a mínim que sàpiguen que quan mirin la informació doncs estigui actualitzada, que hi hagi un professional al darrere, un número de col·legiat, que hi hagi tota una bibliografia basada en l'evidència d'on s'han tret aquestes informacions. És a dir, hi ha tota una sèrie de coses, de 4 característiques que sí que els hi podrem dir, perquè és que ho fan. I a vegades generem molt més dubtes i moltes més incerteses als pacients que es podrien resoldre si ho féssim nosaltres. Igual que prescrivim proves, podríem prescriure webs i ens ho hauríem de plantejar. Sant Joan de Déu ha tingut la iniciativa des de Salut Mental de fer un símbolo amb les diferents webs que ells creuen que estan basades en l'evidència, perquè els pacients, ja que consultin, com a mínim, els hi fan com una recepta de prescripció de fàrmac, doncs tenen un talonari i recepteu i mireu aquestes webs. Us aconsellem, ja que sabem que ho feu i ho mireu, doncs el mateix. Amb aplicacions és veritat que la fiabilitat de les dades encara no està, des de TIC Salut i el departament estan treballant a tot el que és el portal AppSalut, però com a mínim tenim un observatori que ens diu per diferents especialitats quines hi ha, perquè els pacients també se les baixen, com a mínim saber el què, i des de la nostra especialitat saber què hi ha al mercat. Jo crec que sí que és una responsabilitat nostra saber i orientar els pacients en aquest camp. En altres coses, jo crec que no cal anar tan lluny i sense recursos, amb el poc que tenim, i més a la privada, crec que teniu moltes més opcions, es poden fer petites coses. El primer és convèncer-nos tots nosaltres i portar-ho a terme, però independentment de les grans inversions, en petitetes. Aquesta seria una, i és ben senzilla, seure un dia i fer una miqueta de pluja d'idees entre els professionals, i sempre n'hi ha algun que és més avasat, és més tecnològic i que ja ho té catat. Doncs home, empoderem-lo i afegim-li el valor que té. D'altres, les interconsultes digitals amb els pacients. És a dir, quan sortim, tots sabem que l'evolució, doncs en aquest cas cirurgians, segurament funciona bé, i el que passarà és que al cap de 2 o 3 dies tindrà això, i passarà. Si ja ho sabem, tinguem-ho en una aplicació o preescrito que puguem generar, si hi ha algun canvi, que ens enviïn de dir hi ha un canvi en això, m'està passant, perquè no ho podem fer en vez de generar tantes consultes a vegades que són innecessàries de control, que sabeu que ha evolucionat bé i que probablement ho estem fent el metge i ho pot fer un altre facultatiu. Empoderem també altres estaments com poden ser la infermeria, no? Que també és... Però segur que a privada teniu molt més recursos. Sí que és veritat que el tema de les dades i la informació, probablement el que és a la pública en aquests moments tenim molt més. Nosaltres tenim un sistema informàtic a l'atenció primària que és l'ECAP i que en aquest cas interopera amb molts d'altres. És a dir, a través de La Meva Salut, tots vosaltres podeu accedir a les dades més rellevants de la vostra salut. Sí que us cal una visita presencial al vostre centre de salut, perquè s'ha de demostrar que tu ets tu i que dones conformitat a poder accedir a aquestes dades per tu mateix. Llavors us demanaran un mail, un mòbil. Accedireu a totes les proves o visites que hagueu fet en centres de salut pública.
tindreu el pla de medicació si teniu alguna patologia crònica i el PANEU, el document de voluntats anticipades. Hi ha un apartat de tràmits i serveis, que és aquest de la e-consulta, que és la consulta online, que inclús jo estic en el CAP Comte Borrell, és clínic, és eixample, esquerra, i sabeu que hi ha pacients de totes les condicions, i molts tenen doble cobertura. Els meus pacients que també van amb vosaltres a la privada m'envien la documentació. Per què? Perquè a través de la e-consulta hi ha un espai que pots adjuntar fins a 3 documents en PDF. I el que jo els demano és dir, escolta'm, vull estar informat del que t'estan fent i quina és la patologia que estàs tenint. Per què? Perquè en el fons qui acabem prescrivint serem els de l'atenció primària i com a mínim tenir tota la documentació que m'avali que això es correspon. I si discrepo, el que faig és escriure una nota per tots vosaltres i en base en què discrepo o no discrepo. No en el pacient, que ell no en té cap culpa de la visibilitat diferent. Però això són coses que ja estan passant. Heu de saber que ens està arribant la informació. És veritat que el sistema públic no la penja, però a través del pacient jo ja estic accedint i l'estic tenint. I aquests sistemes, jo no sé fins a quin punt els teniu o no implantats, però són existents i els podem aprofitar per totes dues bandes. Això per posar exemples del micro. Sí, en la privada jo crec que el problema que tenim és primer la por del desconeixement del món digital i segon que no et sents en una xarxa, no una xarxa en plan clúster, sinó una xarxa sota de seguretat, de que si em llenço a fer això i em surt malament em revertirà negativament amb la meva compte de resultats. Joan. Sí, consells i des del macro al micro. Jo crec que ara la Mireia apuntava el que volia dir. A veure, hem de mirar què vol la gent, i això és obvi, no? És a dir, què és el que volen les persones, què és el que volen els ciutadans, què és el que vol el pacient i atendre-ho, perquè tard o d'hora ens ho exigiran i si no ho fem doncs aniran tot fàcil. Per tant, si la gent vol visites no presencials per consultar doncs, si m'haig de prendre aquesta medicació o si puc viatjar per coses banals, doncs donem-li, no hi ha cap problema. O visites a videoconferència, etc. Per tant, primer punt, què vol la gent? I això és obvi, com a empresa jo crec que hem de centrar la mirada en el client. El segon, jo crec que hem de generar confiança, perquè sense confiança no tindrem cap rol a futur, i més en la nostra pràctica, que es basa en la confiança. Llavors, com generem confiança? Tu apuntaves un element que és el que jo volia proposar, i crec que és un bon fòrum per proposar-lo, perquè justament quirúrgica en té alta experiència. És a dir, atrevim-nos, donem-li al pacient el que és seu, donem-li el resultat de l'activitat amb ell, i ell que em faci el que vulgui, que maduri, que es miri els seus informes, que els tingui en propietat, que els passi la doctora del CAP, que els pengi on te vulgui, que els comparteixi amb qui vulgui. Per tant, i això genera confiança, perquè si jo vinc a tu a visitar-me i tu, de forma transparent, com a rendiment de comptes i per transparència absoluta i per confiança absoluta, em dones tot allò que dius que jo tinc, que m'has fet, el resultat de les proves, el que penses, la medicació, etc., per escrit en digital, d'una forma que jo pugui manegar, hòstia, estem donant un pas endavant, perquè ja passem aquesta liquiditat semblant al compte bancari, perquè els diners són meus, els 90 euros són teus, les dades són meves de salut, però jo no les tinc igual que tingui els diners, que puc anar a qualsevol lloc i els puc treure i fer-ne el que vulgui. Aquestes dades de salut no estan en les mateixes condicions. I aquí està la clau. Per tant, mirem què vol la gent, generem confiança, donem-li allò que és seu i estem contribuint, a mi em sembla, a la transformació real. I això vosaltres en teniu àmplia experiència. Què ens pot passar? Tu deies, hòstia, genera por, no? Vaig sense xarxa de seguretat i no sé què em passarà. Què passarà? Que s'aniran a la competència perquè tenen l'informe? No, s'aniran a la competència perquè no estan contents del servei que li dones. Però si a sobre el servei que li dones és això és teu, aquí ho tens, i em pots fer el que vulguis perquè està en digital, a mi em sembla que això genera confiança. I fem un gran guany, que estem parlant de qualitat. No? Nosaltres ens omplim la boca de continuïtat assistencial i qualitat. I això és un paradigma. És a dir, hem de garantir la continuïtat assistencial per donar una qualitat bona. Quina manera de garantir la qualitat assistencial més bona que donant la informació i que hi sigui, que flueixi la informació. I realment tornem a un punt bàsic, que és la confiança metge-pacient i que la digitalització no deixa de ser una eina en un context d'un paradigma nou. Jaume. Un parell de coses. Ens parlava Genís de l'agregació d'oferta, no? El fet de que els consultoris petits, doncs molts de vosaltres esteu en consultes petites, i com fer arribar això al mercat. Això existeix.
no? Quants de vosaltres no esteu als agregadors d'oferta que hi ha avui al nostre sector? No vull dir noms comercials, però hi ha marketplace que en aquests moments, molts de vosaltres segur, perquè us he vist, vull dir, esteu dintre de marketplace on oferiu els vostres serveis en una pàgina web que el que fa és agrupar l'oferta professional vostra, accessibilitat als vostres pacients. Us busquen a través d'aquests marketplace, que a més permeten una cosa, primer, donar-vos a conèixer el mercat, no? A través d'aquest agregador d'oferta, i després permeten al pacient, una altra cosa que també ha comentat el Genís, que és ranquejar, o sigui, puntuar-vos. Fa poc s'acaben de donar els premis d'un d'aquests agregadors d'oferta que el millor metge d'Espanya, no sé si és el millor, però el millor puntuat, diria. Per tant, comencem a tenir aquests sistemes de booking, aquests agregadors d'oferta, en el nostre sector i ja fa anys que existeixen i cada vegada més de vosaltres hi formeu part. Per tant, ja esteu a dintre d'aquests agregadors, ja esteu fent una visibilitat dels vostres serveis al mercat i això penso que és important i que tingueu clar que al final els pacients us puntuen, que per tant hi ha una puntuació vinculada a l'opinió del pacient. Això per una part. Segon, jo diria que si us poseu amb totes les eines que la Mireia ens proposava, tot el que és la visita virtual, tot el que és, jo us deia, l'agregació d'oferta, el que diré és una obvietat, però és que m'he trobat de tot a la meva experiència. El que feu, feu-ho bé, sisplau. No utilitzeu el WhatsApp per temes mèdics. No envieu radiologia o informes clínics amb WhatsApp o amb Skype. Per tant, molts de vosaltres esteu utilitzant les tecnologies, perquè em consta també que ho esteu fent, però el que fem, preocupem-se de fer-ho amb unes eines que ens assegurin aquesta seguretat que parlàvem nosaltres, per tant que siguin eines que compleixin la llei de protecció de dades del nostre sector, que conjuntament amb la banca és de les més fortes. Després, tingueu en compte que si entreu en el món de la consulta virtual, el pacient no s'espera. Tingueu-ho clar, O sigui, amb una visita virtual estem més o menys acostumats, home, el pacient s'espera quasi sempre. Amb una visita puntual no s'espera, és a dir, si tenim una visita virtual a les 10 del matí, heu d'estar accessibles a les 10 del matí. No podeu fer a les 10 i mitja, perquè aquest pacient no s'espera. Per tant, culturalment també heu de canviar. I tercer, en el tema de la consulta virtual, la formació no és el mateix un face-to-face amb el pacient, fer una visita a través d'una eina, d'un canal virtual, que fer-ho presencial. Per tant, una de les coses que jo crec que també el Col·legi de Metges ho està impulsant és fer la formació vostra per fer visites virtuals. Jo, almenys, en els professionals de la meva empresa, ara que comencem en el tema de visites virtuals, tots faran un curs de com atendre un pacient a través d'un canal virtual. O sigui, això no és poso en marxa un canal virtual i demà començo a fer consulta, sinó que la relació amb el pacient hi ha unes característiques de la pròpia consulta que haureu de canviar a la vostra manera de treballar. I per tant, darrere hi ha una formació per fer això. Per tant, el que fem-ho bé. He citat les xarxes socials. No, he dit agregadors. També hem parlat de WhatsApp. Com hem de fer servir les xarxes socials i què hem d'esperar dels pacients en el seu ús i en la relació amb nosaltres? I què hem d'esperar del nou model de pacient? Hem parlat a la taula d'abans que el sector mèdic canvia, que hi haurà menys metges, que la medicina estarà molt feminitzada. Com canviarà el sector pacient i des del punt de vista digital, com ho hem de manegar nosaltres? Jaume, tu tens més experiència. Bé, jo crec que ara la pregunta és: teniu identitat digital? Creieu que teniu identitat digital? Quants d'aquí dieu que teniu identitat digital? No en teniu ningú o no voleu contestar? És que identitat digital és la petjada que estem deixant a internet. Potser nosaltres, o algú de vosaltres no té determinades xarxes o no en té cap, però qualsevol altra persona us pot haver etiquetat o la vostra empresa per formar part de l'empresa i el vostre nom i ja esteu. Per tant,
jo crec que és important el tema de la identitat digital, com que tots en tenim, vulguem o no vulguem, és que la cuidem, ens la creem nosaltres mateixos. Per què? Perquè jo quan he de contractar algú miro per LinkedIn si hi és, si no hi és, poso el buscador, a veure si està i quin tipus de perfil de coses està penjant o no està penjant. I jo crec que ara tota empresa, no del sector sanitari, qualsevol sector, jo crec que es mira a les xarxes a veure aquell professional que ha de contractar com està. Per tant, I el professional que vol ser contractat mira qui el pensa contractar i amb què fa. El mateix, sí. Tens tota la raó. Llavors, jo crec que aquí un ha de pensar, quan crea la identitat, en quin sentit la vol crear, si és una professional, personal o mixta. Hem de pensar que som, aquí no sé si som tot metges i altres, però és igual, més mig. Doncs som sanitaris i per tant ho som al llarg de tot el dia, és a dir, depèn de quines conductes tinguem en compte. Des del Col·legi de Metges, la secció que estic de Metges i Salut, que és una secció transversal, sí que vam crear un decàleg de recomanacions de quan ens posem a les xarxes, perquè a vegades no hi pensem, hi ha punts molt importants a l'hora de crear la nostra identitat. I després és saber de la nostra identitat, a quines xarxes ens sentim còmodes. No és obrir-la indiscriminadament a totes, sinó amb quin objectiu, per què, amb qui i de quina manera ens voldrem comunicar i després escollim, jo em sento còmode a nivell professional amb LinkedIn i Twitter i els tinc oberts, però hi ha altres coses que Instagram o Facebook el tinc més privatitzat. Per què? Perquè em sembla que són una mica més xarxes socials, no tant, però això és una decisió meva, però segur que els meus pacients em busquen, ell ho ha dit, busquen la meva empresa però em busquen a mi segur i miraran, de fet algun ja m'ho ha dit, diu, per cert, he vist que havies... Jo crec que és una realitat que no podem obviar, ho fem tots nosaltres. Què feu quan aneu a comprar, ho hem dit, amb els hotels, el booking, la salut no deixa de ser un servei més, amb unes particularitats, òbviament, però és que és un servei més. I si tots nosaltres com a ciutadans estem fent servir la majoria de serveis utilitzant els comentaris dels altres, contractem vols, hotels, comprem o intercanviem coses utilitzant tots aquests serveis, perquè la salut no. Què penseu? Que el ciutadà per si sol pensa que la salut no ha de tenir unes característiques online? Jo penso que sí, però és que les hem de definir nosaltres i això abans de que, o conjuntament, jo crec que és co-crear amb els pacients, però és que ens ho hem de... Això no és el futur d'allà, és que això està passant i no ens podem quedar en la zona de confort que el metge només és la presencialitat, la relació de confiança es pot establir també a través de la xarxa. Tu has dit, Col·legi de Metges vam fer també un document que comporta una visita virtual. Òbviament primer has de conèixer el pacient en persona, has de tenir les característiques i establir unes regles i unes normes, però després hi ha moltes coses, no per motius aguts, però sí per moltes altres consultes podem resoldre. Jo l'únic afegiria que les redes socials les carga el diablo. Per tant, una mica amb la mateixa idea que us deia abans, vull dir, hi ha d'haver una política molt clara de quines xarxes socials us són més útils, què voleu transmetre, quins missatges voleu transmetre a través d'aquestes xarxes socials i a qui els voleu dirigir. Quin tipus de pacients teniu? Voleu fer el pacient? Voleu fer el pacient i l'entorn familiar? És a dir, aquestes idees, que són molt bàsiques, però això ho heu de tindre absolutament clar en el moment de posar-vos a les xarxes socials, perquè si no, després això les carga el diablo. Donem un missatge i que se'ns pot rebotar, perquè estem molt exposats en el moment que comencem a treballar amb xarxes socials. Us recordo que hi ha el micro disponible per tothom que vulgui. No, anava a dir, així és una miqueta lapidari, xarxes socials és un espai reputacional, no hauria de ser un espai d'activitat. Sí. Posats a marcar una línia. Sí, no, jo crec que aquestes tecnologies... Quan ja en saps molt, fes, però així d'entrada, pum, pum. Ja, però aniran apareixent coses i van apareixent coses, el que has de veure és com utilitzar-les dintre la teva organització per treure'n partit. És a dir, el WhatsApp, per principi, no el podem utilitzar, no pot ser, el que hem de fer és construir-nos un WhatsApp que compleixi els elements de seguretat, perquè com vols renunciar a no coordinar-nos sense WhatsApp? Per tant, si el WhatsApp és bo per grups i tal... Ho faràs amb eines, però no seran xarxes socials. D'acord. Converteixes aquesta xarxa social en una eina amb les teves necessitats. Atendràs per telèfon,
Però no ho faràs per la ràdio, no ho faràs per Catalunya Ràdio. Sí, és això. Bueno, et servirà per difondre informació general o vinculada a la teva empresa pels teus pacients que els hi puguin ser útil o pel ciutadà en general d'activitats preventives o de promoció de salut o de... Joan. Sí. No tenim que oblidar que la medicina privada és un negoci, és una empresa. Lògicament, tota aquesta telemedicina, les consultes, tot això són actes mèdics. Com es factura, com es cobra. Jo estic convençut que si això ho tinguéssim clar, evolucionaria molt més ràpid. Passa que no ho sabem. O sigui, de moment l'únic que et demanen és inversió. Inverteix, busca, posa tu, posa els diners sobre la taula i ja veurem. I vindrà més volum. Sí, m'acreditarà més feina. Més feina, més telemedicina, més assistència, més això, que tampoc facturaré. O sigui que és complicat. Perdó. Anava a dir, la tendència, no dic en el vostre sector, que jo sóc el menys expert del vostre sector de tots, la tendència, mirant els diferents i múltiples sectors, és la servificació basada en tarifes planes. És a dir, jo et donaré tota aquesta capacitat de prestació de serveis i tu em pagaràs 20 euros al mes, 200 euros al mes, 2.000 euros al mes. Una cosa com ara accedir a continguts audiovisuals s'ha convertit a tarifa plana. Una cosa com ara accedir a música s'ha convertit a tarifa plana. Volvo, Porsche ofereixen tarifa plana. Ni siquiera és renting, és tarifa plana. Tu pots anar a la Porsche i dir-li, en el cas de Porsche és car, però tu li pots dir 2.000 euros al mes, és aquest el preu, i tens una gamma de 6 cotxes, digue'm quin vols, jo te'l porto i te'l deixo. Si el vols per una setmana, per un dia, però tu tens cotxe Porsche tot l'any i el preu és aquest. Crec que més de la tendència és que en lloc de pagar per actes de consum es paga per tarifes planes. Però la fragmentació a nivell d'això dificulta també arribar aquí. Nosaltres, per exemple, sí que seguint una mica la idea del Genís, ho estem veient, això que diu el Genís, però el que hem fet és posar una mena de tiquet moderador, és dir, el que venem són forfers, de dir, per una tarifa plana tu tens accés a tantes visites al mes d'un psicòleg. Per tant, vull dir, és el que està dient el Genís, però, clar, vull dir, si no tots sabem l'ús que poden fer, diguem, els nostres pacients a vegades d'aquest nou canal, no? I per tant ens podem trobar amb problemes. Sí que pots fer la tarifa plana, és la mateixa idea, de dir, el pacient sap el que es gasta cada mes amb uns serveis i el que li entra. No? Però bueno, també trobem asseguradores que no ho estan fent així. No? També trobem asseguradores Blua, tens una tarifa plana, tens una tarifa d'un preu cada mes i teòricament tens accés als metges, als serveis virtuals quan ho necessites. Per tant, ens estem trobant, jo crec que al nostre sector estem provant, estem amb testing de dir, tenim gent que està fent, com les asseguradores, Sanitas en Blua, està fent uns serveis més o menys il·limitats, tenim altres des de la provisió, no des de l'assegurament, des de la provisió que hem posat perquè estem més acollonits, segurament, i hem dit, escolta, a veure si això ara es converteix en una trucada diària als nostres psicòlegs, i per tant hem posat un tiquet moderador, per dir-ho manera, i després hi ha el model que també tenim de 25 euros la consulta. Que això hi ha moltes plataformes, molts agregadors en el nostre sector que ja ho estan fent. Per tant, jo crec que estem en un moment realment de provar tots aquests nous models de negoci. Sí, per això jo aquest matí, a l'anterior taula que em parlava de cap on teníem que anar, jo crec que no és un problema de baremos de mútua ni coses d'aquestes, és un problema que necessitem un altre projecte totalment diferent, un altre concepte d'empresa, amb un altre concepte de com la nostra relació amb els clients com ha de ser, no? Si per productes, si per globals, si ens hem de fer grans, perquè si som grans podem vendre més bon producte, suposo, o trobar més bones solucions. La tarifa plana... No. La tarifa plana l'acostuma a proposar qui lidera la relació amb el client, no qui té la capacitat de prestar el servei. Aquest ha quedat intermediat i se li discuteix les coses a preu l'hora. La tarifa plana la dissenya qui lidera la relació amb el client i lidera la relació amb el client qui lidera el flux de dades. I qui paga? Volia
i qui compra. Perdona. No, jo volia afegir un parell de comentaris. El Jaume parlava dels que manen en aquest sector, el mànager i les empreses que venen a vendre un producte. Tu afegies què és el que li interessa al client, que és el més important, el pacient, i tu, encara que de manera indirecta com a negoci, però jo dic com a metge, què ens interessa a nosaltres com a metges, com a professionals? Jo trobo a faltar aquest punt. I només dos nocions. Hi ha una part molt important del burnout que té el metge, que és molt important i que està afectant de manera molt greu la relació metge-malalt també i la continuïtat, que és precisament que molta part de la seva feina, en comptes de fer de metges, és d'introduir dades. Codificació, i a més, hi trauran molt poc ús. Els que treballem en el mitjà hospitalari, molt poca utilitat. No et repercuteix, perquè el que tu poses, teòricament, per capacitat, hauries de poder tenir un feedback, però mai hi ha quartos perquè aquest feedback torni al metge, que és el que realment li interessa saber si ho està fent bé o malament, i és el que realment aportaria valor i donaria satisfacció del que estàs fent. I això, quasi bé mai, els que manen donen aquest pas tecnològic perquè retorni el resultat en el propi pacient, en el propi metge. Aquest és un. I l'altre tema és que no contem que l'acte mèdic té d'altres actors, que és infermeria i els administratius. I amb això, amb el tema de les dades, hi ha un treball espectacular fet al Canadà, només com a punt, de dir, van intentar veure com resolien el burnout dels metges pel tema d'estar més pendents de posar o d'haver de codificar i posar números. Registre de dades. Registre. I li van oferir, no una infermera, no, un data manager dintre del... O sigui, cada vegada que entra un malalt, entrava i ell no tocava l'ordinador, estava pel pacient, feia una escolta activa, i l'altre és el que anava introduint totes les dades mèdiques al sistema. El burnout va caure un 70%. Molt bé. I les dades eren de molta més qualitat. Segur. I es va tornar a retornar. Per tant, jo crec que la visió del professional també hi ha d'estar dintre del debat. I només un apunt crític i positiu. Jo també prefereixo ser europea que americana, i el paradigma que tu has dit a la medicina americana és veritat. Però la medicina europea pequem del revés. O sigui, quan més tens, a vegades, més overuse i overtreatment, i això te porta més morbilitat que no pas benefici. A vegades no mirar-te tant i no arribar a conèixer el que la seva evolució normal seria a desaparèixer també és un problema de salut. Molt interessant. Jo no tinc cap sensor activat, M'ho trec tot, em sembla que això acabarà malament. Jo sí que m'agradaria fer una aportació a l'Alvira, que completament d'acord amb la visió del professional, i a nivell hospitalari potser no ho tenim, però l'atenció primària, el revertir les dades del professional sí que ho tenim. Jo vaig acabar la residència l'any 2000, vaig començar amb aquelles carpetes de paper que hi havia els colors i vaig acabar amb informatització del sistema. I al principi ens sentíem tots registradors, com ara probablement us sentiu, però nosaltres ens reverteix les dades, és a dir, tot el que introduïm, el professional té de tots els indicadors de salut, com està ell respecte a la resta de l'equip i a la resta de Catalunya. I són dades que, a més, si clica a sobre li surten els pacients que té mal controlats i pot, amb un sistema de citar-se'l com virtualment, revisar aquella història clínica i mirar-s'ho. Sí que és molta més feina back office, però és que estem treballant com l'any 2000, ens hem informatitzat, però no hem canviat mentalment de com hem de treballar. Doncs potser és que hem de ser molt més proactius, tenim aquestes dades que ens serveix a aquells pacients que no venen a trucar-los i saber per què no venen, i aquell pacient que tinc mal controlat, perquè està mal controlat, és responsabilitat meva, i si tinc un pacient amb doble prescripció i el sistema m'avisa, jo me l'he de mirar. I això sí que ho tenim. Llavors, si hi ha sistemes que ja existeixen, per què no aprenem uns dels altres i compartim aquesta informació com estem fent ara? No hem d'inventar, poques coses hem d'anar inventant, n'hi ha moltes inventades. Compartim el coneixement, la nostra experiència, quins errors hem comès, ja que estem en aquesta fase més avançada, en d'altres no, però per què no veiem i compartim aquests sistemes informàtics que ens estan ajudant per baixar aquest burnout? Perquè no és que
no existe, no, hi ha algú que ho està fent i que també, per nosaltres ara el que discutim és tots els indicadors que ens estan avaluant influeixen en el resultat final de la salut dels nostres pacients, perquè alguns potser seran de registre, aquests potser té sentit que els fem o els hem de treure del sistema, però la revertibilitat, això ja ho tenim. Doncs jo crec que aquí és el que hem de fer, compartir en espais o fòrums com aquests, o escolta'm, conèixer-nos i dir, venim a veure i què podem aplicar nosaltres i què no, des d'aquest punt de proximitat i de micro. És que a vegades poder el treball de back office deixarà de ser tan back i serà el treball important i potser desgraciadament el treball de tenir el pacient al davant, historiar-lo i tal sí que es convertirà més en el back office, deia Joan. Sí, jo vull dir diverses coses. Crec que vas ser tu que em vas ensenyar que tot producte sotmès a la digitalització es converteix en un servei. Jo només ho deixo aquí. Per tant, això és tendència, aquests serveis que deies amb forfait, etc. De segon, digue'm com em contractes, digue'm com em pagues i et diré el que et faig. I avui us paguen per visita, doncs tenim visites. Si paguéssim, fóssim capaços de comprar o pagar per resultats o per valor o pel que sigui, segurament ens espavilaríem per donar aquest resultat i aquest valor. Sé que són tòpics, però crec que són els que hem d'utilitzar. I qui compra? El que compra és el que té la capacitat de canviar. Evidentment el que serveix no, però el que compra sí. Tinc un exemple, si vols, del sector assegurador, però assegurador de cotxes, no assegurador de persones. Quan que apareix la dada, pots reinventar el servei. Per exemple, companyies asseguradores en què assegures un nombre de quilòmetres. Perquè hi ha gent, tothom paga l'assegurança del cotxe per un any, però hi ha gent que amb aquell cotxe fa 35.000 quilòmetres i gent que fa 300 quilòmetres. Llavors diuen, com que jo sé que ara podré capturar la dada i la dada serà raonablement fiable, apareix l'assegurança tarifada per quilòmetres i no per temps. I HP està pagant als empleats 200 euros més si caminen no sé quantes passes més al dia. 200 euros al mes, depèn de les passes que facis. Ara has de publicar les teves dades, els hi has de passar a la pulsera i el que sigui. Després, el tema d'introducció de dades, és dir, tu parles amb els pacients i la principal queixa és no em mira els ulls, es passa el dia apuntant. Parles amb els professionals, dius això de la digitalització, poseu-vos on te vulgueu, que és un desastre perquè em passo el dia posant i no trec. Clar, heu apuntat alguns exemples que jo crec que són els correctes. Aquest personal de suport, aquesta especialització i l'ús de tecnologia jo crec que també hi ha de ser, perquè no parlant pot quedar registrat el que ha de quedar registrat, o no li hem d'explicar al pacient el que ha d'aprendre, el que té, el que ha de fer. Tot això ho expliques, doncs perquè no pot quedar registrat i codificat amb automatismes, amb tecnologia, etc. Ostres, hi ha alguna experiència en aquest sentit que és apassionant. La gent es queixa de que, surt de la consulta, li preguntes què t'ha dit i dius, no, és que no estava per el que em deia. Ostres, potser és l'element més transcendent i més important, al moment de comunicar el que has de fer a partir d'ara. Per tant, aquí jo crec que amb tecnologia hi hem d'anar. I després ha sortit un comentari amb el tema d'infermeria i amb el tema de valor. No sé, el que ens dieu és que el que no porti valor desapareixerem. I si per tant la teva feina no té valor, doncs això tard o d'hora no existirà aquest lloc de treball. No soc conscient d'haver dit això. No, avui no, però ho dieu. Si no imagineu aquí rodejat. Però ho dieu, és així, és dir, tot es basa en... es posarà en tensió i el que aporti valor perdurarà i el que no desapareixerà. Aleshores, quin és el valor del professional? Quina és l'aportació de valor? I això és el que hem de rumiar cada dia, perquè si el valor que jo aporto pot fer millor i més ràpid i més satisfactòriament una màquina, doncs estic cardat. Això els radiòlegs ens ho expliquen i ho viuen cada dia. És dir, clar, una màquina que vegi un milió de radiografies, demà la veurà més bé que tu, la patologia. Diagnòstic per imatge sembla que ja està clar. Ja hi anem, però anem a parar a valor. Per tant, per un cantó tenim la tecnologia que ens apreta i ens estressa com a professionals a dir, quin és el teu valor, quina és la teva aportació de valor. I després tenim altres professionals que també ens acompanyen i que també volen guanyar espai. Per tant, estem emparedats.
i són pocs, hi ha mancança de metges, doncs potser ja anirà bé que siguin pocs. Jo deia en el sentit de fer un model col·laboratiu, que Evident. és creatiu, de dir, escolta, jo ofereixo, però no cal que sigui jo el metge que contesti a les preguntes, sinó que tinc un infermer o una infermera formada, que és la que fa les visites, i llevat que hi hagi, potser hi ha un algoritme dels triggers que necessiten atenció específica del metge per donar resposta. I tu dones aquest servei perquè el que vol el malalt és desestressar-se. És normal que em molestin els punts, és normal que tingui aquest dolor o que tingui una mica de febrícula. Això no fa falta que sigui sempre el metge el que doni resposta. Si tu tens algú que és el que fa la visita presencial, tens contractat i és un PAC, tu només has de fer la segona part, que és de dir, si passa això i això, vull saber-ho. I vull ser-hi, vull aportar valor. I qui diu algú, diu una màquina. I qui diu, bueno, ara exagero, jo ho poso més en lluny, és dir, ja a mi també, però ja hi ha alguna experiència de que algunes dades són recollides de forma prèvia pel propi pacient abans d'entrar. Bueno, doncs és el mateix, és com millorem aquesta recollida de dades i bueno, la gent vol participar, vol sentir-se escoltat, etc. Tenim més preguntes per aquí dalt? Sí, totalment d'acord amb el tema de la rellevància de liderar el flux de dades dels pacients, de les organitzacions de salut. Però potser el que a vegades es deixa una mica enrere és la presumpta qualitat d'aquestes dades. Llavors aquí el problema no és tenir una gran quantitat de dades, sinó que aquestes dades siguin rellevants o que d'alguna manera tinguin una espècie de certificació de qualitat. Per exemple, la història clínica compartida en aquests moments emmagatzema al voltant d'uns 150 milions d'informes d'alta. No s'ha pogut, de moment, fins a la data d'avui, no s'ha pogut encara fer una avaluació de la qualitat d'aquests informes. Si en aquests informes hi ha molt de garbage o quin tipus de... Se suposa que no, però no s'ha pogut avaluar. Llavors aquí tota la qüestió, insisteixo, no solament s'ha de poder arranjar l'agregació d'aquestes dades, sinó d'haver-hi algun tipus de, diguéssim, d'avaluació de qualitat i no oblidem que en principi l'acte mèdic contempla tota una sèrie de decisions que en principi s'han de comunicar. Llavors, el fet de saber comunicar aquestes decisions i de descriure exactament què és el que ha fet aquest acte mèdic i les conseqüències i quin tipus d'estat funcional de salut té el pacient, etc., tot això implica una destresa o una capacitat, insisteixo, que moltes vegades no és suficient o no es té a l'abast. Alguna aportació per aquí dalt? Més qüestions. La tecnologia ens apreta, també ens apreten els pacients. Com seran els pacients digitalitzats? Com seran aquests nanos de 20-30 anys que d'aquí 10 anys ens demanaran una atenció poder diferent a la que donem ara? No tothom tindrà la capacitat, la possibilitat d'exigir o pretendre exigir, perquè molts som usuaris, hi ha molta correlació amb poder adquisitiu també. A mi em sembla que estic intentant mesurar per no sortir d'aquí pessimista, però perquè no ho soc, és que no ho soc, seria injust que semblés que soc pessimista, però diguéssim que el nou luxe és l'artesania. El nou luxe és l'artesania. A mi m'agradaria que, fet un diagnòstic, m'ho expliqués en Joan, en lloc d'un algoritme, però és més car. És més car. Llavors, si això ho exigirem i ho projectem uns anys endavant, que no sé si són 5 o 15 o 25, perquè tot és més lent del que diem, a la vegada que és imparable, té el seu tempo. Però el destí, jo crec que és claríssim que hi ha un origen de dades que hauríem d'anar, com bé apuntaven allà darrere, hi ha un origen de dades que hem d'anar millorant amb la qualitat de la dada i la gestió de la dada emmagatzemada. La dada, amb la mesura que té qualitat i està ben emmagatzemada, genera uns algoritmes i uns processos i per algunes coses pot suggerir una primera actuació. Per algunes coses, no. Vosaltres en sabeu, segur que esteu imaginant algunes coses en què això podria ser possible. I això, si jo dic m'agradaria que aquí hi hagués intervenció manual, humana, és un sobrecost. És molt bèstia, no? Amb aquestes coses. Dius, jo no ho suporto, vull que tal. Bueno, t'ho pots permetre, però jo crec que d'aquí 25 anys hi ha una generació d'usuaris que no està a les seves mans pretendre
decidir com ha de ser atès, perquè l'eficiència, que a vegades és malvada, no? L'eficiència a vegades... Abans la gasolina te la posaves tu i ara et diuen ha elegido super, por si eres tonto i no l'has visto, val? Però t'ho fas tu. I Mireia, com responen els vostres pacients, vosaltres que el servei, teniu aplicacions per ell, com responen? Veus diferències entre els grups d'edat, entre els tipus de patologia? S'estan milianitzant els pacients o no els agrada molt? Jo et responc a aquesta i sempre m'he respondre a l'anterior. Jo no sé com serà d'aquí 30 o 40 anys. Sí que les 3 primeres revolucions industrials han passat en segles, ara està en dècada i està anant superràpid, d'un creixement exponencial al canvi i per tant no ho sé, no ho puc ni imaginar ni d'aquí 10 o 15 anys perquè és tan ràpid tot el canvi amb la tecnologia que és difícil. Però sí que sé què volen ara els meus i els hi hem de preguntar. Fins ara no hem tingut en compte la veu del pacient. I el veu del pacient cada vegada està més informat. Vol ser més partícip de la seva malaltia, vol fer més accions preventives i té eines per fer-ho, els wearables que deies, les aplicacions mòbils. Per tant, jo crec que aquí hem de començar a preguntar i vosaltres a la privada podeu fer puls. Nosaltres perquè estem dintre del mateix sector, però les nostres parelles, les nostres famílies són gent amb seny, que tenen carrera o no tenen, o són artesans, però que tenen un criteri. El que hem de buscar és que quan els seleccionem que tinguin capacitat de parlar en grup i de donar l'opinió, però preguntem, nosaltres com ho hem fet és que ens hem sorprès tant de les necessitats que diuen, de les que nosaltres creiem o preteníem donar-los, preguntem-ho, per què no ho fem? És que això és molt fàcil, no calen gaire recursos, perquè poses una miqueta d'aigua i 2 entrepanets i la mar de contents, és un rato, i volen participar, el que tu em deies, és que volen ser partícips de la seva salut, ja ho volen, no és els nostres avis, són els d'aquí. Nosaltres quan ho hem fet, la resposta és molt bona. I després ens fa por, evidentment, obrir a la consulta online o la utilització de prescriure webs. Són molt poquets els que hem hagut de bloquejar i els hi expliquem. La gent té sentit comú i si els dius, escolta'm, jo obro això i els professionals els donem temps per poder donar resposta a totes aquestes visites no presencials. No tant com voldrien, estem duplicant perquè hi ha la part presencial i la no, i a aquesta època ens toca fer probablement més feina, però hi ha un espai, però és que el pacient està encantat. Això de no haver-se de desplaçar li ha donat una accessibilitat des de qualsevol lloc i qualsevol moment. Sí que hem posat unes mínimes regles d'explicar-li per temes aguts no, trigarem màxim 48 hores de dies laborables, evidentment, però quan ho expliques la gent ho entén i no et fa preguntes tontes, fa preguntes d'evitar una visita o resultats de seguiment o de vosaltres que feu una analítica de control. Escolta'm, es penja i si és normal de dir, escolta'm, m'he mirat l'analítica i alguna cosa, he de venir a la visita presencial, doncs no cal. Jo crec que s'estableixen en la primera contacte, que ja teniu la relació de confiança establerta. Després, els sistemes que utilitzem amb les noves tecnologies, com que la confiança ja està establerta, no tindreu dificultats. L'altre és com feu el pagament, però el pacient està disposat. Hi ha moltes experiències de pediatria en el territori que ho estan fent i després hi ha la consulta bàsica que pot ser gratuïta i després els premium com fem amb altres serveis. Vull dir que això no crec que hagi de ser gaire difícil vosaltres des del volum de negoci prendre aquesta decisió. La gran dificultat és el canvi cultural que hem de fer els professionals. La societat ja l'ha fet. La dificultat i les barreres, ho he dit abans, les posem nosaltres. Jo crec que ens hem de llançar i els que ens hem llançat no surten tants problemes i si n'hi ha el resolem, perquè ara estem en el moment d'aprendre, desaprendre i reaprendre, i això no podem anar escrivint el gran document i com ho farem, no, això és ensayo error, provem, avaluem, tornem a provar i veiem. Els nostres pacients, com va la cosa? Home, els nostres pacients estan una mica complicats. No, nosaltres, a veure, tenim el 90% dels nostres pacients són adolescents, que actualment el 80-90%, per tant, és el que deia la Mireia, vull dir, tenim un pacient que adopta molt ràpidament totes les iniciatives que tenim des del punt de vista de digital. Sí que és veritat que després són molt exigents, i això és una característica que els que treballeu en pediatria ho veureu, vull dir, no els hi pots colar qualsevol cosa als nanos, vull dir, són molt més exigents que segurament el públic adult. Avui abans d'entrar estava connectat amb una startup de pediatria, de TDAH, d'uns nanos amb TDAH, i em deien, estem en una teràpia, com els jocs
poden ajudar els nanos amb TDAH a millorar més ràpidament la seva sintomatologia. I clar, el que han trobat és un anàlisi molt interessant, vull dir, quan més petits són, més costa enganxar-los a la tecnologia, per sota els 8 anys, de 8 a 11 anys hem vist que és més senzill i a partir dels 11 anys, com no facis un producte molt atractiu a l'adolescent, o sigui, amb aquesta preadolescència i adolescència, és molt complicat. Per tant, tornem a allò d'abans. Hem de tindre molt clar quin és el nostre pacient i què li podem oferir. I no podem oferir a tots el mateix. I això en el món digital passa com a altres sectors. Sou de la privada. Teniu més clar que ningú que una cosa és el pacient i una altra és el client. I més en un entorn de corba demogràfica de cada cop més gent gran. Potser el pacient és el meu pare, però clarament el client sóc jo. I amb qui heu de tenir la relació digital és amb mi, no pas en ell. I és a mi a qui m'heu de dir ahir vaig veure el teu pare i està així, està aixà, ens farem això, farem l'altre, és a mi qui m'ho heu d'explicar. I no pretengueu que a mi també em donareu hora per explicar-m'ho. Vull dir que haurem de fer-ho d'una altra manera. Heu vist el meu pare, que no viu ni siquiera a la meva ciutat. El meu pare viu en una masia a Figueres, a casa, i té els seus serveis de salut. Jo sóc el seu fill, visc a Barcelona i vull saber què passa i sóc el que ho paga. Vull dir que la diferència entre pacient i client, no intenteu construir una relació digital amb el meu pare, bueno, enteneu-vos, però amb mi segur. I no pretenguis construir alguna relació amb el meu fill sense digital. Digue-li que s'ha d'esperar que ha de demanar hora, digue-li, que ja no ho processa, que s'ha d'esperar 30 dies a que arribi el dia i que llavors haurà d'anar a visitar-se no sé què. I esperar-se 30 minuts. Una aportació deontològica, sempre i quan el teu pare hagi donat permís. Evident, però tenim bon rotllo. Bon rotllo. Tenim bon rotllo, però hi ha una edat a partir de la qual, i és trist, però agafo la tutela. Claríssim. Molt bé, alguna pregunta més des de l'amfiteatre? Doncs, si us sembla bé, donem per tancada la taula. Moltes gràcies als 4 ponents i un aplaudiment per tots ells. I agafa la paraula el doctor Raventós, CEO de quirúrgica. Tingui la pataca. No necessito el pinganillo, és només una paraula. Primer, necessito un psiquiatre, perquè entre la primera taula i els problemes que ens cauen a sobre per un tema i per l'altre, el psiquiatre ens ajudarà a agafar ànims perquè els necessitem, però sempre ens han agradat els reptes i per tant tirarem endavant, però sí que ens tenim que posar les piles. I la veritat és que agraeixo amb el Joan haver empenyat amb aquest tema perquè necessitem posar-nos les piles tots. Només vull agrair-vos a tots, especialment als ponents tertulians, a l'esforç d'haver vingut i a tots els participants a la tertúlia haver estat aquí.